Què són els clotets de les galtes? A la cara tenim el zigomàtic major, un múscul que controla algunes expressions facials. Aquest s'estén per la galta fins a la comissura de la boca i quan es contrau ens fa somriure. Doncs resulta que els clotets estan causats per una variació en aquest múscul. En la majoria de nosaltres, el zigomàtic major és un sol feix muscular, però algunes persones tenen un zigomàtic major bífid, és a dir, que es divideix en dues parts. I quan es contreu, queda un forat entre els dos feixos. Això seran els clotets. I si tens la necessitat imperiosa de tenir clotets, que sàpigues que et pots fer una dimpelplàstic, una operació estètica que te'ls afegeix pel mòdic preu d'entre $1.500 i $3.500.